cuiners que el saben tractar, perquè l'altre dia, anecdòticament, amb una visita a casa de la Núria, al restaurant de Bellver, jo li deia que havia tingut la sort de conèixer fa molts anys amb un cuiner, un senyor, clar, en aquell moment ja era un senyor gran, per tant ara m'ha hablat de Vallès, que era el senyor Zorà, l'hotel Zorà, que feia l'ànec amb naps i a cada cassola hi posava un ànec diferent, perquè cada animal tenia un temps de cocció diferent, un pes diferent, o sigui, no eren de factoria, ni eren de granja, evidentment, i per tant cada animal es havia de coure en un temps diferent i en aquest cas seu pel tema de l'ànec del greix o pel pes de l'animal. A vegades diferent, en el sentit que fins i tot el tractament, ara m'ho explicarà el Pere, sempre ha tingut un nom o potser una fórmula molt francesada i que és la que es va adaptar aquí, però com a animal, precisament és un animal que es troba aquí. Per tant, us presento en Pere Plana Gomà, de l'Escola L'Olot i a la Núria i el Frederic de la Núria de Bellver. I parlarem d'això, no? Comencem per la becada? Comencem per la becada. Ens ensenyem la becada. Sabeu què és una becada? Heu menjat mai becada? No? Doncs aquesta és la senyora becada. Ho dic perquè potser el Tiró i l'Anna voldria més present, però aquesta és la senyora becada. I expliquem coses de la becada. Bé, bona tarda. Moltes gràcies pel convit d'avui i poder compartir aquesta becada aquí amb vosaltres. La becada és una au migratòria, una au que ara mateix està en temporada, és a dir, que el caçador que té permís surt al bosc a caçar-la. Els caçadors ara mateix només poden caçar-ne 3 per dia, és a dir, que si els ensopega algun forestal i en porten 4, multa al canto. I és la princesa del bosc. Realment és una au que dona molta màgia i molta espiritualitat en el plat. Un cop arriba la becada a la mà del cuiner, el primer que cal fer és observar-la. És a dir, al ser una au de caça, hem de mirar molt bé aquesta au si ha estat molt perdigonejada, és a dir, com ha estat sacrificada, d'on està tocada. També quan l'agafem amb el tacte, doncs ja sabem si aquesta au és més vella, és més jove, més grassa, més magra. És a dir, es pot arribar a saber si porta molts dies ja en el territori o realment és recent arribada, és a dir, és una au que migra dels països de l'est, de zones de molt de fred a l'hivern, ve passar els hiverns cap aquí i cotes més cap al sud, i això ja ens dona una mica la idea de com l'haurem de guisar. És a dir, jo avui us faré un salmis de becada, és un aprofitament integral d'aquesta au, intentant preservar cada part de l'au, de poder-li donar el màxim de el màxim de rendiment. És a dir, les cuixes que tenen una cocció més llarga guisades, el que són les supremes o els pits els farem a l'últim moment, però sempre intentant de preservar l'essència i el gust propi que té aquesta au. Si us en recordeu, avui ens presenten el perdiu, precisament el que venia de la Vall d'Aran amb el perdiu, però què ha fet? Us ha ensenyat que els caps de la perdiu era el que demostrava i constatava que allò era una perdiu salvatge perquè la gent veiés el que se li estava servint. Jo explicava que en alguns llocs, quan compres un cabrit, et guarden les banyes del cabrit o l'urpa del cabrit perquè sàpigues que has comprat un cabrit. En el cas de la becada, hi ha una cosa que es posa normalment sempre al plat, quan se serveix, que és el bec. De la becada i amb totes les aus i amb tots els productes, com a cuiner també sempre s'intenta d'aprofitar-los al màxim. És a dir, tots els productes tenen diferents parts, com poden ser les entranyes o el cervell, que realment poden aportar molta informació en el sentit de matisos i gust. De la becada com del porc se n'aprofita tot, fins i tot també les tripes. La becada és una au que, en teoria, abans de ser morta, és a dir, és una au que està a terra, els gossos l'oloren, la troben, la marquen amb el caçador fa aixecar la becada surt disparada cap amunt, arrenca el vol i és en aquest moment quan defeca. És a dir, que aquesta au està neta, té els intestins nets, amb la qual quan la comencem a plomar
aprofitarem el cap, com us explicaré l'elaboració, les potes es desprecien lògicament, però tot el que és tota l'entranya, la tripa, el fetge o el cor, s'aprofita per fer un canapé, que en diem, és a dir, es fa un paté tipus un parfé que es pot posar sobre una torrada, sobre una mica de coca i on després hi acabarem el plat. I un altre animal que s'aprofita tot, que aquest és l'altre, igual que el porc, que és l'ànec. És l'ànec. I la Núria Bonet i el Frederic ens parlaran d'aquest ànec, el tiró, en el cas de la Cerdanya. Ells representen a la cuina pirinenca de Cerdanya, que és un col·lectiu, i com tots sabeu, l'ànec, a part d'animal domèstic, després, a poc, se n'ha anat traient molt profit. Evidentment, molta gent, no diré desgraciadament, però coneix l'ànec més per subproductes com el foie que pas per l'ànec en si, perquè la cuina de l'ànec es manté, però no per tot. Cuinar l'ànec és una altra història, no? Però ara la Núria ens farà 5 cèntims. Clar, a totes les cases de pagès i les cases que tenien bestiar, l'ànec era un animal més dels de corral i, per tant, quan convenia, es matava un ànec i es feia l'ànec. En el cas de Cerdanya, doncs, un dels plats més tradicionals. Sí, gràcies per convidar-nos, benvinguts, bona tarda. Aquest és un plat típic del que és la Cerdanya i allà, en canvi de diana, que en diguem tiró. El tiró no deixa de ser l'ànec. Com que abans, antigament, s'utilitzava molt a les cases de pagès, n'hi havia, i era una utilitat molt bona, però ara ja no en queden a les cases de pagès i el que fem, hi ha grans proveïdors molt bons que tracten molt bé el producte i nosaltres el comprem a Prats de Lluçanès, que gasten un ànec mut, que el crien amb aglans, i és molt tendre, és molt gustós aquesta carn. Nosaltres hem fet una petita variació del clàssic tiró amb naps. Mica en mica després anirem explicant com hem fet aquesta recepta. Molt bé, doncs anem a fer fum, no? Pere? Molt bé. Comencem, fem un tàndem, com avui amb la vedella i amb el poltre. Doncs va, comencem, ja que havíem començat aquí, mentrestant prepareu la prèvia de l'ànec, evidentment el format que ha portat la Núria no és l'animal en si, perquè això ja seria un altre capítol, el despassejament de l'ànec, que com deien s'aprofita tot, fins i tot les plomes per fer-ne redons, encara, algú, el plumífer, i mentrestant fem ja... Bé, només dir-vos, arriba la becada, la mirem una mica, com la tractarem, i el següent ja és plomar-la. És a dir, se li treuen totes les plomes, li tallem les potes i tallem el cap. Aquesta becada la podríem obrir per la meitat, per la part de les petxugues, deixar-la ben oberta i coure-la a la brasa. També se'n podria fer un arròs, és a dir, realment és un au que té un gust molt peculiar i molt interessant i matisa molt bé tota una sèrie d'elaboracions. Aquí, un cop plomada, el que he fet és separar el que és ben bé la carcassa, les dues petxugues, envasades al buit amb una mica d'oli. El cap, també ben plomat, s'ha partit per la meitat, també l'utilitzarem. La mise en place, lògicament, és una mise en place llarga, és per això que ja l'he portat feta. Aquí he portat les cuixes, que les cuixes l'elaboració és molt simple, es doren amb una paella amb una mica d'oli, juntament amb tota la carcassa de l'animal. És a dir, un cop hem tret les petxugues, un cop hem tret el cap, totes les puntes d'ala es doren ben dorades amb les cuixes, amb una punta de sal i pebre. Quan estan ben dorades ja s'hi afegeix un bon raig de conyac, un bon armanyac, i es mulla amb un brou suau de pollastre. I les deixo coure, quedin ben cuites. És amb aquest procés que la salsa es va reduint i ja es va definint. I és l'elaboració que us he portat aquí. Amb les entranyes, la tripa, el fetge, s'elabora un parfé. És a dir, es buida tota l'entranya de l'au, es pesa la mateixa quantitat d'entranya que de foie gras, en aquest cas es podria fer també amb mantega, és a dir, un tant per tant de tripa per tant de foie gras o mantega, i es posa a coure en el Thermomix a 70 graus. Es podria fer també al foc.
però és molt important que no passi d'aquests 70 graus perquè si no se'ns tallarà aquest per fer, és a dir, no ens quedarà una emulsió ben feta i s'amaneix amb una punta de sal i pebre, que és aquesta següent elaboració que teniu aquí. A diferència d'altres plats de cuina en què es pot improvisar una mica, quan dic improvisar, en què la cuina sempre permet moltes més accions del moment, com veieu, la vegada és com la pastisseria, és una ciència exacta, amb temperatures, coccions i sistema, perquè, per exemple, ara parlarem de l'ànec en naps o del tiró amb naps, com aquesta i moltes altres permeten, a vegades, no improvisacions, però sí llicències del cuiner d'anar fluctuant en temperatures i en textures, que no és el cas de la becada. Endavant, Núria. Nosaltres el que hem fet, hem agafat el que és les cuixes de l'ànec, les cuixes de l'ànec l'hem netejat, el que és la carcassa l'utilitzarem per fer un caldo, hem fet el guisat, hem fet una mica tradicional i una mica amb una tècnica que és l'envasat al buit. Primer de tot hem marcat el que és la cuixa a foc lent, que deixi anar una mica de grassa, després la retirem i en la cassola hi fem un sofregit clàssic de ceba, de tomàquet, d'all i afegim un raig de ranci. Després, a part, això ho posarem en una bossa de cocció, el buit, i hi posarem el nap, perquè el nap s'impregni del que és el gust de l'ànec, amb la cocció. Tant l'ànec agafi gust de nap com el nap agafi el gust de l'ànec. Que el nap, perdó, l'interrupció, parlem del nap. Parlem del nap. Un moment, fem un incís, parlem del nap. Perfecte. El nap de tall tendre, és aquest nap de pell negra que es fa, aquest és de tall tendre, però penso que en tota la zona de la Cerdanya, el que és tota la Solana, sí, se'n cria i se'n fan. I és amb la sorra aquesta vermella, és argilosa. Argilosa, que dona aquest gust i l'aroma, és molt... Precisament no és el nap, diguéssim, de pobre, no és el nap de recurs, no, té un aroma molt característica, és molt gustós. I fa que amb l'ànec, al ser una carn un punt greixós, són dos productes que casen molt bé, fa molts anys que es fan. Quan tenim la cuixa marcada, la posem en la bossa i posem uns tacos de nap, una mica gran, perquè això ho envasarem al buit amb una mica de caldo i ho posarem a 82 graus unes 7 hores. Un cop tindrem aquesta cocció, el traurem de la bossa, traurem la pell amb molt cuidado del que són les cuixes de l'ànec i ho posarem en un motlle, posarem a la base de tot, posarem la pell, perquè després donarem una textura de cruixent i de melositat del que serà tota la terrina. Farem a la base, això és pell de l'ànec, després això és l'ànec, la carn de l'ànec, i això és nap que el pelarem, el tallarem finet i el courem uns 5 minuts, per notar també la textura del nap és molt bona, et dona un punt de cruixent i farem una altra capa d'ànec, nap, ànec i acabarem amb la pell una altra vegada. Llavors això després ho marcarem a lo que és a la paella perquè ens doni un cruixent. El prensarem primer una miqueta, que ens quedi la forma de la terrina i ja està. Molt bé. Ho portem molt fet, ho portem molt preparat. Mentre comenceu a fer aquesta part, aquí la becada, el que el Pere ha portat de la becada, amb aquests colors tan intensos, del que explicaves tu, gairebé aquesta maceració, de fet, aquesta recepta en concret seria una conseqüència d'un salvis de becada, que seria l'au rostida sencera, i després aprofitaríem el que serien les seves carcasses, prensaríem les seves carcasses per extreure'ls tot el suc. En aquest cas, el que intentem amb aquest aprofitament integral de l'au és aprofitar-nos de tots aquests sabors i tota aquesta informació. Aquí, com us he dit, tenim les cuixes guisadetes que s'estan estofant i volem una cuixa ben cuita. Aquí porto
el que són les supremes, és una altra part de la becada. Les petxugues, en aquest cas, el que ens interessa doncs, és que siguin ben rosadetes, que no estiguin excessivament cuites, perquè ens podrien donar un gust, doncs, fins i tot un punt desagradable, és a dir, un punt de fèrric, un gust de ferro que en aquest cas no volem. Aquí el que farem serà marcar-les lleugerament amb una paella i un bon raig d'oli d'oliva, i també hi marcarem el pa, aquest pa de cereals, que serà la base per elaborar el canapè de becada. Jo crec que, posats, Pere, podríem explicar. El gust de la becada és molt singular, és molt particular, sobretot per lo que menja, com a gust. No estem parlant que ningú, si algú l'ha tastat, no és una pluma, no és una au, com una perdiu, una guatlla, ni molt menys, ni un torn ni una merla. És una au que realment desperta passió, és a dir, el que li agrada la becada, doncs quan és època intenta provar quantes més becades li sigui possible. A mi sempre em recorda, té com un lleuger gust marí, és a dir, té com un cert gust amar, com d'anxoves. Aquí doncs també us he portat una elaboració, això és un garum d'anxoves de l'escala, és a dir, és el líquid on es fermenten les anxoves, i també és una base que utilitzo per als plats de caça, és a dir, per cuinar llebre, per cuinar estofat de senglar, sempre hi poso unes gotes d'aquest líquid perquè realment ajuda a complementar en quant a matisos. De fet, hi ha grans receptes clàssiques de becada, per exemple, hi ha receptes clàssiques del segle XVII de becades farcides d'ostres. Vull dir que la cuina de la becada en el temps també ha suscitat moltes elaboracions i elaboracions molt dispars. Molt bé. Anem avançant, no? Mentrestant, amb el tiró, aquesta versió com de terrina, no diríem així? Sí, és una terrina. Tirons naps, Sí. Després també el que hem fet amb els naps que s'han cuit directament amb l'ànec, envasat al buit, n'hem fet una escuma que després per representar, però per no fer el clàssic tiró amb naps, però sí que recordar totalment el que és el gust del tiró amb naps que tothom té el record, respectant molt el producte i això. Després d'acompanyament també hem fet una marmelada, una confitura de productes de tardor, buscar el que hi ha en l'hort, buscar el que hi ha en el camp, i és una marmelada de codony amb poma de cul de truja. La poma de cul de truja és una poma que comença a estar una mica ja... Que s'està perdent. Sí, s'està perdent. És una poma que no n'hi ha gaire. Queda molt poca cosa. No la utilitza gairebé ningú, però per fer confitures, marmelades... És molt bona, és molt gustosa i per la cocció. I hem fet això, hem fet una confitura, no l'hem trinxat, no l'hem triturat, perquè ens agrada molt trobar el que és el tros, una mica el que és el codony, sinó remenat, clàssicament. El que és el codony, el que és la marmelada, el que és la poma, uns trossets, aquesta textura, que després quedarà molt bé amb la combinació amb l'ànec. I també el que hem fet... Sí, està molt alt. El que hem fet també ha sigut un moniato, un cremós de moniato, també, temps de tardor. Hem fet un moniato escalivat, l'hem escalivat i després l'hem triturat amb una mica de mantega de cadí. Molt bé. Podem admirar una mica el color que va agafant, la carn que està marcant en Pere. Sí, és una pena... Abans no he gosat, però... Perdona, no sé si us arriba, però l'aroma que ja desprèn ja és molt interessant. Abans no he gosat, però precisament hagués dit per defecte que és un ocell amb gust de peix. I ja ho has definit tu bastant bé, no? Com a sabor i com quan te'l poses a la boca em fa pensar més en un altre tipus de carn que no pas amb la pròpia donada. Sí, és curiós i ja aquest aspecte per un cuiner ja li ajuda a suggerir diferents maneres de cuinar-la.
Aquí està, ja la tenim dorada, marcada, ara la deixarem que reposi un moment. Aquí tenim la seva sang, és a dir, la carn que s'ha desprès també amb la petxuga també s'aprofita, és a dir, la carn amb la cassa és un aspecte molt important. Acabarem de lligar la salsa al final amb aquesta sang li aportarà més informació, més gustos, més matisos, sempre tenint en compte que no ens bulli, perquè si ens bull coagularà i ens quedarà la salsa lletja i ens quedarà tallada. Aquí, en aquesta mateixa paella, també, i per aprofitar els gustos, marcarem aquestes torradetes de pa de cereals. Aquest és un plat, a més, evidentment la complexitat del tiró en naps no el fa possible, però aquest és un plat que en els grans restaurants i quan hi havia bons cuiners i bons metres que feien la cuina en directe, el feien a davant teu. Ho haig de dir, l'última vegada que vaig menjar-lo fet en directe amb el carret al costat de la taula va ser al Motel de Figueres, que encara fan el protocol. Suposo que en altres llocs que tenen becada també ho fan, no? Però dic un gran clàssic, no sé si aquest servei, que una part atractiva és que te'l fan i o sigui, pots veure com te'l preparen des del principi fins al final, no? Encara estem assistint aquí en aquesta sessió fantàstica entre el tiró i la becada. Això marquen error aquestes plaques, no sé si hi ha algun... Marquen a l'hora. Ara, a veure si l'assistent ens dona un cop de mà. Mentrestant, fem una cosa, mirem com està el tiró. Sí, també se'ns ha espatllat una mica això. També? Sí. Carai, a veure si ja ha saltat l'automàtic. Ara estàvem marcant... Estem marcant el que és el tiró, perquè quedi aquesta base cruixent, totalment cruixent, i després ens donarà aquesta textura i aquest gust. Molt, molt bo. T'ha engegat? Sí, aquell funciona. No, si no funciona aquest, una rasteria, això. El que no falta mai en el plat és precisament tot el complet. Exacte. Quin era el que no funcionava? Aquest no val, l'he desenxufat i ha tornat a anar. Ara sí, ara ja funciona. Aquesta no, aquesta sí. Ara sí, ja està, ja. Bé, els canapés també els tindríem a punt. Com veieu, de fet és una lluita constant de sempre intentar preservar tots els aromes, tots els gustos que té. Perfecte, merci. Jo, si voleu, ja podria pràcticament anar per emplatar-la. Emplatem aquest. Després venim cap aquí. Que cap dels dos quedi No, anem bé. Ja pots fer, ja. Ara la té al punt. Així farem els dos protocols de cadascun i l'emplatament final perquè la gent després, com totes les sessions, qui es vulgui acostar, ensumar, tastar, posar-hi el dit, doncs que ho pugui fer, perquè tots dos plats tenen en aquest cas aquesta vàlua afegida, que partim d'una base tradicional amb un format molt i molt tradicional, jo deia abans afrancesat perquè una mica és el que hem heredat, no, Pere? I en el cas aquest és portar la cuina tradicional del tiró en naps de Cerdanya, la més tradicional, amb un format evolucionat, modern i una mica ja pensat per aquest mateix estil de cuina que feu vosaltres a casa vostra, no? Mantenir l'essència, el gust i tots els productes que tinguin protagonisme, però posat així. És molt important quan cuinem la becada estar per la becada i no fer altres coses, és a dir, és molt important el punt rosat de les petxugues. Ara posaré el patè al damunt de la seva torrada. Disposarem les petxugues ara en aquest moment al restaurant li donaríem un toc de salamandra, el gratinador, perquè
el que és el patè també es fongués una mica. El cap partit, si veieu aquí el que és al mig hi tenim el cervell que està cuit. En el cervell també hi ha una informació gustativa que també volem que estiguin aquí i el regenerem amb la salsa de les cuixes. En aquest moment hi afegeixo també unes gotes de garum d'anxova. És a dir, aquest garum reforçarà aquest aspecte marí que us he comentat de la becada. Farem aquí. No sóc gaire amic de les induccions, ja us ho diré. Aquí per fer flama ho teníem complicat. M'imagino. Hauria estat molt bé poder fer foc, en el sentit del foc de veritat, però no ens ha sigut possible. Ara just ho aixequem, que arrenqui el bull, ho apartem del foc. És en aquest moment que hi afegeixo la sang. Com explicàvem abans, és tot un protocol, O sigui, el de la becada requereix no només ja l'art o tenir-la, que això és una altra història, sinó tot un protocol de plat des que el demanes fins que te'l serveixen i, com explicàvem abans, encara en els llocs que te'l fan a davant. I afegim els caps, que els caps serà més a modo de xupa-xup, per xuclar realment el que és l'essència. Acabem de salsar. I ara anant a fer un vol aquí en el Parc del Segre he vist que hi havia oxalis, que també li donarà un punt fresquet interessant. També ficarem unes gotes, un parell de gotes del garum. I aquesta amanideta li anirà de fàbula. I aquí tindríeu aquest plat de salmis de becada acabat. Perfecte. Espectacular. Gràcies per fer possible que tinguéssim becada a Gastropirineus. I un moment, no s'ha acabat. Ara tenim el tiró amb aquesta versió més nova, però també, com deia abans, explicaven tant la Núria com el Frederic, amb tots els productes molt cuidats i mimats, el nap, el codony, el tiró, evidentment. El tiró, sí. Farem una canela del cremós de moniato, després posarem la terrina, posarem una mica de la confitura, la marmelada aquesta amb la de poma, de cul de truja i codony. I acabarem amb donar un toc una mica diferent, amb una textura, amb l'escuma de nap. Salsejarem una miqueta. Acabarem també amb uns brots que se'ns han vencit una mica aquí amb tant sol. I ja està. Perfecte. Tenim, doncs, el tiró naps
versió de Bellver. I em sembla que aquesta sessió, com dèiem abans, dos animals que gairebé s'aprofita tot al 100%. L'ànec és un bon exemple, la becada un altre exemple. Evidentment és més complicat de trobar una becada que un ànec. Avui encara l'Enric de Cal Enric de la Vall de Bianya, que ha estat aquí aquest matí amb vosaltres, ho explicava. El tiró, en aquest cas, com ens explicava la Núria i també el Frederic, en tot cas, potser ara el repte no és trobar, sinó trobar l'animal bo, que sigui un animal per fer tot això i els naps, però tot i la, diguem-ne, complexitat d'aquests dos plats, el que sí que sabeu i que teniu és cuiners disposats a fer-ho, restaurants que encara l'estan fent i la possibilitat de provar-lo ara i aquí, potser mai més ho tindreu tan oportú i tan a prop, i la vegada que anem a casa de cada un d'ells. Moltes gràcies. Gràcies.